Volen començar amb Lope de Vega. S'han encabotat en una obra clàssica per a festes i en vers. I això t'ha espantat els alumnes. Al contrari, hi ha galtades per fer els protagonistes. Nadine, m'estàs escoltant? Sí, és que hauria de posar a regar una altra volta. Ei, Jordi. Hola. Hola, xiques. Vinc a veure si em fan uns sandvits que porto un fora de la panxa. Amb la mudança encara no he pogut ni engegar el frigorífic. Bé, vos deixe, que estic patint pels plantes. Fins després, Nadine. Escolta, què és això dels planters? Sembla que tenen un problema d'aigua i tenen que estar pendent de les collites. Ah, sí? Sí, crec que no poden utilitzar un pou o un motor o... no sé, alguna cosa així m'ha pregut entendre. Vaja. M'acompanyes? Va, aprofita que convide. Ei, moltes gràcies, Jordi. Has tingut un gran gest amb el poble. No té importància. Com que no? No saps els viatges que m'estalviaràs amunt i avall. Tu estàs segur que no vols ir en Fuente Ovejuna todos a una, Albert? Seguríssim. Todos a una, llevat de mi. Pues estic convençuda que faries un bon frondoso. Amb tants alumnes que tens per ací i no en trobes cap. Els galants són escassos. Pots dir? Bé, Clara, jo me'n vaig, que tinc ma mare a soles i encara no es troba massa bé. Bona nit.